Es el día 4. Mañana sí que puedo estar, es a las 7. Todo se puede esperar. ¿No está bien ya? Per la vostra assistència. Bueno, com sabeu, el dia 27 de setembre va fer el pleno i va llevar el punt de l'adjudicació de contratació d'abasteciment de l'aigua potable per falta d'una concejala que estava de baixa. S'ha convocat el pleno extraordinari per avui i tinc que comunicar-los que per un assunt grave Assunt no va poder assistir al pleno, puesto que Assunt no va poder assistir al pleno, anem a deixar el punt damunt de la taula, a pesar de que diu en un escrit el grup popular de que és per una falta de valentia i covardia. S'entén així d'aquesta forma en què el senyor alcalde no tira avant per por. Pues mire, sol li vaig a dir una cosa, senyora Magdalena, vostè ha estat ocupant este puesto d'alcaldessa molt de temps, en el qual sap que per aprovar un contracte d'estos es necessita una majoria absoluta i el vot de qualitat de l'alcalde no val per aprovar-ho. Que jo sé que a vostè li agradaria que no s'aprovara este contracte, no sé per què ens interessa, perquè lleven molt de temps a veure posant pegues, investigant i tal. Entonces, l'únic que li vull dir és que ara té més arguments per seguir fent més escrits en Facebook i anar fent coses. I no es preocupi que en su dia ja se li contestarà conforme se li té que contestar i posant les punts sobre les dits. Anem a votar. Anem a votar el deixar el punt damunt de la taula. Vot a favor? Vot en contra? Abstenció? Vale. Davant de la sessió. Ya lo sabíamos. Pero lo sabíamos desde hace una hora. Pues no sé, algo en el colegio. Una cosa del colegio que tenía que... No sé, es que tampoco nos ha dicho más, que le ha sufrido un problema en el colegio y que... No, como ha dicho algo grave, pensaba que era algo de... No, sé, no, de salud no. De salud que yo sepa no. Gracias.